desena edició del Fòrum d'Ocupació i Empreniment de la Facultat d'Economia de la Universitat de València. Parlem amb Francisco Valero Mir, que és degà del Col·legi de Titulars Mercantils i Empresarials de València. Senyor Valero, en què consisteix la professió de titular mercantil? La professió de titular mercantil, primerament bon dia. La professió de titular mercantil és la més antiga del món econòmic de l'empresa. Nosaltres en aquest moment es considerem el col·legi de l'empresa perquè des que varen néixer els gremis de comerciants, que se va crear la necessitat de que n'hi haguera unes persones que es portaren els llibres, els papers, l'administració en general, va néixer aquesta professió. Aquesta professió a nivell universitari va néixer en les escoles de comerç i teníem tres titulacions: perito mercantil, professor mercantil i intendent mercantil. Ja posteriorment se va convertir l'Escola de Comerç en l'Escola de Diplomats Empresarials i actualment estem en la Facultat d'Economia en el que és el sistema de grados que ens ha imposat Bolonia. El nostre col·legi o la nostra professió, com ha dit, és de les més antigues que existeixen en Espanya i el col·legi nostre va néixer en l'any 1903. Per tant, ja tenim en València 111 anys d'antiguitat. La ciutat de València, a través de l'Ajuntament, ens va concedir la medalla d'or de la ciutat en l'any 2011. Les especialitats nostres, fonamentalment, són dos. Comptabilitat, que és l'origen de la nostra titulació, i posteriorment s'han acumulat el que és tributació, el que és auditoria, administració concursal i últimament la mediació. Som experts, tenim registres i formació adequada per a que els nostres col·legiats puguen tindre la formació adequada i poder estar inscrits en els registres oficialment, i en aquest moment perteneixem al Consell General d'Economistes. El Consell General d'Economistes s'ha format en el que és la situació actual en l'any 2013 per la unificació del Consell Oficial de Titulars Mercantils d'Espanya i el Consell Oficial d'Economistes. S'ha creat un únic ente que es diu Consejo General d'Economistes. I quins són els serveis que ofereix el Col·legi de Titulars Mercantils? Nosaltres oferim, en principi, al col·legiat, sobretot, informació. És a dir, l'estudiant, quan acaba la carrera, acaba el seu grado o acaba el màster o el que estigui fent, té un problema, i és que no sap on dirigir-se per a que li puguin orientar de quina pot ser el seu futur, tant a nivell d'empresa privada com a nivell professional, de que pugui estar en una empresa i crear el seu despatx. Nosaltres, fonamentalment, està dirigit a les dues parts, però sobretot al professional que vol tindre un despatx. I en això l'orientem, li donem tota la informació i, sobretot, li donem formació. A més, perteneixem en aquest moment a tots els registres necessaris per a poder presentar totes les declaracions a nivell nacional de lo que és Seguretat Social, Tesoreria, Agència Tributària, que obligatòriament per a poder presentar declaracions en nom del teu client tens que estar inscrit en un col·legi d'estos. En principi, el nostre o qualsevol un altre que tingui les mateixes condicions. I quin perfil d'estudiant és el que volen captar? Imagina que un estudiant que estigui realment interessat en el món de l'empresa. És que la nostra carrera és l'empresa. Si està estudiant i no li interessa l'empresa, que faci una altra cosa. És a dir, el titulat que acaba la Facultat d'Economia és un titulat que està destinat en principi a l'empresa. Si està destinat a l'empresa i fonamentalment en l'especialitat més important que jo crec que té la Facultat d'Economia, que és comptabilitat i finances. Això som els números 1, perquè és el primer col·legi d'Espanya, per tant, ho tenim ahí. Senyor Francisco Valero Mir, degà del Col·legi de Titulars Mercantils i Empresarials de València, moltes gràcies pel seu temps. Moltes gràcies a vostè i a la universitat.